Aquest cap de setmana la plaça de Catalunya es converteix en un gran pol d'activitats gratuïtes i obertes a tothom. S'hi celebra un Nadal ple d'espectacles. Tots els dies hi ha propostes per a totes les edats, amb animacions, activitats esportives i jornades temàtiques amb jocs i tallers participatius. Les fonts de la plaça es transformen cada vespre en un espectacle d'aigua, llum i so i s'hi du a terme la primera fira de consum responsable, que fomenta l'economia social, solidària i cohesionadora. A més, ja està instal·lada la Fira de Reis de la Gran Via, amb més de 200 parades. A altra part, podeu contemplar la segona vida de molts objectes quotidians que s'han reutilitzat per convertir-los en obres d'art i de denúncia. El Festival Internacional de Reciclatge Artístic de Catalunya s'instal·la al CCCB amb més de 100 peces d'art reciclat, una cinquantena d'artistes i nombroses activitats gratuïtes, com tallers i concerts. I també al CCCB, coincidint amb el solstici d'hivern, s'hi celebra la festa del curtmetratge, el dia més curt. És una marató de projeccions gratuïtes de curtmetratges provenents de diversos festivals i de mostres de cinema de Catalunya. Hi ha espai per a curtmetratges de culte, per a films catalans, per a propostes avantguardistes, infantils i només per a adults. L'esport i la diversió s'entrellacen dissabte amb la cursa d'obstacles més esbojarrada de la ciutat. A la Buff Epic Run, els corredors han de sortejar moltes dificultats abans d'arribar a la meta, com cordes, fang, pneumàtics, escuma i bales de palla. A més, ja és tradició participar-hi en equip i enfundat en una disfressa. Barcelona és ben viva i convida a sortir de casa. Gaudiu del cap de setmana.